agrair a tots els que ens acompanyeu, a tothom que ens acompanya avui, dia especial, potser per això hi ha persones que s'havien apuntat i no han arribat. Però vull agrair molt especialment a la senyora Miriam Khatibi, que és portaveu de la Fundació Imbatuta, el que hagi acceptat de participar avui en aquest fòrum social de la Pere Tarrés. I a més que hagi escollit un títol que per avui és molt adient, no? Perquè diu ens hem d'entendre. Doncs sí, efectivament, en general en la vida ens hem d'entendre. És molt millor entendre's que desentendre's. Llavors també vull agrair també a la senyora Sara Bagigi, no me'n recordava el cognom, la Sara Bagigi, que és jurista, és a dir, col·lega, i voluntària de Bait Alta Kafa, falta un alt, un article, i de Speaking Up Network, que farà la presentació de la nostra ponent d'avui. Per nosaltres és una sessió important i interessant i a la que esperem aprendre, sempre aprenem dels ponents, però avui almenys jo personalment espero aprendre bastant. Em comentava la Míriam ara mentre dinàvem que la seva fundació, per exemple, que acull nouvinguts, de l'estiu cap aquí ha obert 5 centres, no m'equivoco, 5 centres, i tenen acollits 40 nois menors d'edat que arriben aquí sense família. I llavors això ja és un problema, però aquest problema al cap d'un temps esdevé un drama, perquè a partir dels 18 anys ja en majoria d'edat ja no els pot atendre la Direcció General de l'Atenció a la Infància, i és aquest problema que haureu llegit tots en la premsa de nois que estan pel carrer, que dormen pel carrer, pels portals on poden, vaja. Res més, perquè la ponent és ella. Per tant, li passo la paraula a la que presentarà avui a la nostra ponent, a la senyora Sara Bagigi. Tens la paraula. Estan ser? Sí. Bona tarda, sóc la Sara Bagigi, com ha dit sóc jurista i voluntària de Bait Alta Kafa i de Speaking Up Network, que explicaré una mica què és. Estic aquí per presentar la Míriam, i Míriam té un currículum bastant llarg i no me'l sé de memòria, i us diré en el que ha participat i el que ha estudiat una mica perquè es feu una idea. Va estudiar International Business a la UPF, també va fer un màster en internacionalització a la UB. És cap de projectes de comunicació a l'agència Civilare. Ha treballat a Ibn Battuta i ara és portaveu. Va treballar d'integradora laboral, va estar col·laborant a TV3 i ara està a Cat Ràdio, i forma part de Speaking Up Network, i el juny va fer un programa de lideratge juvenil als Estats Units amb una beca del Departament d'Estat. I ha escrit algun article a mitjans com l'Ara o Sentit Crític. Jo vaig conèixer la Míriam a partir de la creació d'un projecte que es diu Speaking Up Network, perquè ella estava ben batuta i jo estic a Bait Alta Kafa, i vam veure que no hi ha connexió amb els joves als que volem arribar, no? Que sí que tenim projectes per a aquests joves, però com que no acabem d'arribar a tota la població que voldríem arribar. I vam veure que les xarxes socials són un mitjà molt útil i que es pot utilitzar en benefici d'aquests joves. I vam decidir crear Speaking Up Network, que va ser agafar temes d'interès juvenil, com per exemple identitat cultural, temes laborals, què més hem parlat? Educació, i vam agafar a persones amb bastants seguidors a les xarxes per parlar d'aquests temes, no? I una de les persones que va participar vaig ser jo, i aquí vaig conèixer a la Míriam.
La que ha de donar la xerrada i aportar alguna cosa avui és ella, és la protagonista, i bueno, doncs li cedo la paraula i comencem amb el col·loqui. Sí? Sí. Bona tarda, gràcies a tots per vindre en un dia que és bastant complicat i que tots estem una mica pendents del que està passant a fora. Gràcies a la Fundació Pere Tarrés també per comptar amb mi en un acte així, i moltes gràcies a la Sara, que amb tot el que té, que no és poc, va acceptar estar aquí avui per compartir aquesta estona, o sigui que moltes gràcies. Bueno, el títol, ens hem d'entendre, i no hi ha més, i és senzill i és molt complicat alhora, no? És veritat que avui ens hem d'entendre, agafar un to bastant diferent al que potser jo havia previst, però que al cap i a la fi no, bueno, té una base comú, no? Que és el fet de que quan ens hem d'entendre no és només una banda, sinó que són les dues, en un intercanvi i en un diàleg que ha de servir per construir respecte. El meu ens hem d'entendre, quan vaig enviar el primer mail amb el títol, es referia a que ens hem d'entendre com a ciutadans, musulmans i no musulmans, perquè el que està clar és que potser hem treballat massa en projectes d'integració, potser hem parlat massa d'immigració, potser hem parlat massa d'ajuts socials, i se'ns ha oblidat una cosa molt important, que no és la tolerància i que és la convivència, que és l'entendre que tots som veïns i que hem de saber amb qui vivim, no? Més enllà de saber els problemes que pot tindre o com podem ajudar-los, doncs, a pagar el lloguer o a que els seus fills estudiïn, entendre'ls com a veïns. Llavors neix d'això, no? Aquí començo amb un plantejament que segur que haureu escoltat moltíssimes vegades, que és que un dels grans errors és quan es parla de nosaltres i ells, no? O sigui, crec que sentir això no és res nou per la gent que estem en el tercer sector, però és veritat que, tot i que no parem de repetir que no podem parlar de nosaltres i d'ells, seguim actuant com si fóssim nosaltres i ells. En una banda, moltes vegades ens trobem, doncs, la població, que a mi m'agrada dir 8 apellidos catalanes, prestant ajuda, no?, moltes vegades a la població musulmana, i poques vegades va més enllà, no?, sobretot quan parlem de certs barris o certes zones del territori. Llavors, aquest nosaltres ells, és veritat que tenim molt assumit sobre el paper que no pot seguir sent així, però en la vida real, en el dia a dia, crec que tots seguim veient que sí que hi és, no? I passa, per exemple, quan no sé, doncs estàs fent un tomb i veus una família musulmana i un fill et pregunta, no? I com és que aquesta dona va tapada així? No, mira, és que ells són musulmans, i ja han dit ells, no? I clar, dius, bueno, però és que els pronoms estan per alguna cosa, si no, com ho he d'explicar? Crec que va més enllà, crec que va en el sentit d'entendre que tot el que és aplicable a una part de la societat també és aplicable a l'altra. I ara que estic aquí, aprofitaré que tinc molta gent del tercer sector, potser per fer una mica de bronca, no?, en el tipus de projectes que fem a vegades, que moltes vegades caiem en el paternalisme. I d'això va sortir Speaking Up Network també, en el fet de que, per exemple, quan fem projectes amb joves, siguin o no siguin musulmans, sempre es fan des de la perspectiva de que els joves necessiten l'ajuda dels adults i que els adults faran projectes per ajudar en aquests joves, no? Llavors hi ha cert paternalisme, que per una banda potser sí que està justificat, no?, amb l'edat, l'experiència i tot allò que sap, però és veritat que per una banda molt gran també infravalorem les persones que estan beneficiant-se de certs projectes. D'això va néixer Speaking Up Network, no?, de crear alguna cosa que pogués ser on els joves fossin els protagonistes, els joves són els speakers i els joves també són els que plantegen les preguntes, són els que trien temes, els joves moltes vegades també són els que decideixen qui farà les ponències. Llavors tot això es té en compte, no? Traient això dels joves i portant-ho a projectes d'entitats que treballen amb la immigració, moltes vegades el que es pot veure és que hi ha certes coses que només s'apliquen a la població nouvinguda, no? Parlo, per exemple, quan fem, doncs, no ho sé, formació per la integració laboral, no? Moltes vegades ells sí que rebran certs tipus de cursos que no els estan, parlem molt d'empoderar, però realment no estan trencant aquella cadena de necessitar una entitat que estigui ajudant, doncs, a trobar la següent feina o a fer el següent curs o a aprendre millor l'idioma, no? Llavors una persona em preguntava, i com sé si un projecte és paternalista, com sé si un projecte està dividint entre ells i nosaltres? La resposta és senzilla. Oferiries aquest servei que estàs oferint a una persona nouvinguda si aquesta persona que vingués es digués Rosa Cots? Li oferiries això? Li diries, Rosa,
vés a fer aquest curs a tal fundació que t'ajudaran a fer-lo. Si la resposta és sí, ho estàs fent bé. Si la resposta és no, ho estàs fent malament. Perquè estàs oferint una cosa partint de la base que hi ha una inferioritat, que hi ha una diferència entre les persones que necessiten serveis socials i que han nascut i crescut aquí i les nouvingudes. I tampoc vull ser extremadament innocent i pensar que no hi ha diferències, perquè és evident que n'hi ha, no? La principal és l'idioma. Hi ha un problema molt gran amb l'idioma i amb l'aprenentatge, però ha de ser una fase molt inicial. El que no pot ser és que 7 anys després de l'arribada encara s'estigui plantejant problemes d'idioma, no? I si segueixen passant, segurament l'error l'haurà fet tant la fundació d'acollida com la persona que ha estat acollida. I aquí, quan vaig estar fent d'integradora a Ibn Battuta, van passar molts mesos i vaig haver de parar i fer una reflexió i dir, ostres, estic atenent a la gent en àrab i no estic ajudant-los a que aprenguin l'idioma. I llavors vaig haver de parar i dir, per què estic orientant la gent només a coses que són fàcils d'entendre, en lloc d'esperar-me més a que aprenguin l'idioma i que després comencin a fer coses diferents i ja no necessiten que jo estigui aquí, no? I a vegades a la fundació ens arriben mails d'entitats que ens diuen, mira, és que tinc aquesta persona que no entén l'idioma, a veure si tu el pots acompanyar. Està fet amb molt bona fe, és completament normal i necessari que hi hagi un acompanyament inicial, però ha de ser inicial. I llavors és quan, passada aquesta fase, podem començar a ens entendre. Perquè jo el que veig és que moltes vegades diuen, no, però és que s'ha de ser pacient, aquí encara estem en una fase d'arribada, aquí la immigració és molt recent. Bueno, tampoc ho és tant. Nosaltres ja som filles de la immigració i hem nascut aquí. I encara no ens entenem prou, perquè és que encara ens estem pensant que som immigrants i que som autòctons. Encara estem fent aquesta diferència. Quan algú parla de la Sara o parla de la Míriam, moltes vegades els sentireu dir immigrants de segona generació. Com si nosaltres haguéssim heretat la immigració, no? I penso que és extremadament injust amb els nostres pares, que a nosaltres se'ns digui que som immigrants de segona generació quan ho hem tingut absolutament tot. No m'ha hagut de marxar del nostre país, no m'ha hagut de deixar la família enrere, no m'ha hagut de canviar d'amics, ni aprendre un idioma nou, ni anar a una aula d'acollida. Com pot ser que se'ns digui immigrants de segona generació? Quina falta de respecte pels immigrants, quina falta de respecte. Per això dic que ens hem d'entendre, perquè sí que parlem i sí que compartim converses, però és que no anem més enllà. Comencem les converses amb etiquetes, amb la musulmana, la que porta el vel, la que, ostres, has estudiat, quina sorpresa, ostres, has estudiat, ui, i tens un màster, però et sorprendria que tingués un màster si em digués Laura Díaz? És que potser no, però per què et sorprèn? Perquè sóc filla d'immigrants? Perquè són marroquins o perquè són de classe baixa? Què és el que ens sorprèn? Per què no ens estem entenent en aquest punt? Falta tant en fer en aquest sentit. Llavors, comencem amb aquestes etiquetes, no? I si parles amb una noia musulmana i no porta vel, ostres, no portes vel, que moderna que ets. Per què que moderna que ets? Potser no el porta perquè li fa poc el dia que se'l posi, tu li diguis, ostres, em pensava que eres moderna. Per què no ens entenem? No ens entenem perquè pensem que entendre's vol dir cedir en tot. Perquè ens pensem que entendre's vol dir acceptar el que està fent l'altra persona. I és molt senzill que això. Entendre's vol dir, jo no estic d'acord amb el que tu fas, però ets lliure de fer-ho perquè no m'afecte. M'agrada el que fas, parlem-ne. Això que fas no m'agrada, però és igual, ets lliure de fer-ho. I si m'afecta i em molesta, et diré, escolta, m'està molestant perquè m'està afectant. Però si no m'afecta, no tinc dret a fer-ho. Això és entendre's, acceptar que en la diferència podem conviure i respectar-nos, que encara és més important, no tolerar-nos, perquè la tolerància és quan jo et cedeixo. Et tolero quan jo et dic, bé, fas això, però et deixo que ho facis. No, no, et deixo que ho facis, no. M'aguanto, perquè no puc triar si ho fas o no. Llavors això és entendre's. Ens hem d'entendre i quan dic i repeteixo una vegada i altra ens hem d'entendre, sincerament, crec que parlem moltes vegades idiomes diferents com a societat, ja no només quan hi ha diferència de religions. Moltes vegades mantens una conversa amb algú i diuen que un dels problemes que tenim a dia d'avui és que les converses no les mantenim per... Quan una persona calla, no calla per escoltar, sinó per esperar el seu torn. I és veritat que és una de les coses que ens estem trobant com a societat, no? Que ara mateix ho parlàvem amb la Sara fa una estona, de totes les vegades que hem anat als mitjans a explicar que els musulmans no són terroristes, a explicar que no hi ha un ells i nosaltres, que ens sentim part de la societat, que volem viure en convivència. Totes les vegades que m'ha explicat això, les persones que ens estaven escoltant, o semblava que ens escoltaven, només estaven esperant el seu torn. Per tant,
Vull ser molt breu perquè m'agradaria molt que s'obrís un debat, que poguéssim tindre una conversa. L'entesa ve del diàleg, però el diàleg ve d'escoltar-se. I escoltar-se és molt més difícil del que sembla. I respectar-se és molt més difícil del que sembla. Perquè respectar-se vol dir renunciar a la posició de poder que tenim com a persones que han nascut aquí a imposar. Vol dir que per més que a mi no m'agradi, he d'acceptar que persones que potser no han estat aquí tota la vida practiquin les coses d'una forma diferent. Ojo, no vol dir que les imposin, no vol dir que no comparteixin les bases del bé. Comentava el president Puigdemont després dels atemptats, hi ha persones de bé i hi ha persones de mal, però entre les persones de bé, això sí que em agrada molt que parles de les persones de bé, perquè considero que entre les persones de bé i amb unes bases comunes podem construir molt, tot i la diferència. I és veritat que és una reflexió que moltes vegades fa por, perquè és haver d'acceptar que vindran formes de viure diferents i que s'incorporaran a la nostra societat, però crec que aquí estem en un espai de maduresa social prou alt com per poder parlar d'aquestes coses. M'agradaria ara de veritat que poguéssiu doncs, fer preguntes, no estar d'acord, no insultar-me, però però poder parlar sobre aquests conceptes, sobre el diàleg, sobre el respecte i sobretot sobre la igualtat en acceptar no estar d'acord. Tarda, veig que ja hi ha petició d'intervencions, ja sabeu que el procediment és molt senzill, és aixecar la mà d'una manera visible. Vostè volia intervenir, ja s'ha vist. Visc en un poble on hi ha moltes associacions i es fan moltes coses. Llavors es programen actes que entrem totes les associacions i tota classe de bueno, vosaltres també, la gent com vosaltres també. Vull dir que nosaltres estem apoyant-nos i convivim molt amb el Prat, amb vosaltres. Llavors el que jo vull dir és que quan es fa una festa, diguéssim, vosaltres, el nucli vostre, es reuneix i s'ajunten tots, diguéssim. Llavors has d'anar tu, perquè no sé si és per vergonya o perquè es fa com una mica de... Sí, s'ajunten elles. Sí. I has d'anar tu a parlar i a dir-los... Això passa amb el poble que jo estic jo. Jo no sé si és general el que t'estàs dient. Sí, sí. Quan dius vosaltres, entenc que et refereixes als musulmans, bueno, però sí, clar, bueno, jo... podria ser la gent jove o les dones o els analistes de dades. La gent jove ja és diferent. Vale. Gent jove. Jo parlo, per exemple, de la gent més gran sí. que ha arribat ara amb els nanos petits. Mm-hmm. I vull dir que... Vale. És veritat que la realitat als pobles és diferent de la realitat a les ciutats. La ciutat, per com és per naturalesa, és veritat que hi ha guetos on viu més immigració, però potser en el dia a dia pots veure doncs, més interculturalitat en segons quins barris. No? Després cadascú doncs, va a dormir on la butxaca el deixen a dormir. No? En els pobles és diferent perquè moltes vegades per a que arribi la immigració a un poble, primer hi ha la primera família i després hi ha tot l'efecte crida. No? El familiar que ve després doncs, va al mateix poble on ja hi havia doncs, un familiar o un veí. Per tant, tot aquell vincle ja està creat moltes vegades abans d'arribar a Catalunya. Si no ho està, es crea ràpid. Per una cosa molt senzilla, que és el fet de que quan tu arribes a un espai on tot és nou, intentes buscar les potes que et faran sentir com a casa. És exactament el mateix que va passar amb la immigració espanyola quan va anar a Alemanya o el que passa ara amb la gent jove que se'n va a treballar a Londres. No? Que sempre veuràs que s'ajunten doncs, entre ells i després tornen i diuen que han fet un grup preciós d'espanyols i ens alegrem de que hagin trobat algú com ells, però en canvi després ens sorprèn que aquí la immigració estigui junta. Per tant, que la immigració s'ajunti és una cosa molt natural, que passa en tots els grups humans, sempre busques un punt de referència. Que estigui bé? No. És veritat el que passa a les festes del poble moltes vegades que trobes que s'ajunten no? doncs gent de la mateixa nacionalitat o almenys de la mateixa zona i moltes vegades el grup d'immigrants va junt, però si el grup d'immigrants és gran i hi ha sud-americans i hi ha nord-africans, també veuràs com es creen dos grups entre ells. Passa per una cosa molt senzilla, el fet de que no ens entenem, que no hi ha diàleg, no? Perquè no es creen espais naturals on fer el diàleg. Els espais on es fan doncs, és l'associació tots junts,
participarà en una parada a la festa major del poble i a la parada farem una festa de la cultura, però quan s'acaba la festa de la cultura la gent no sap seguir amb aquell vincle i és una cosa molt difícil crear espais naturalitzats. Però jo aquí el que aprofitaria, per exemple, moltes vegades és el tema dels fills. Les ampes de l'escola són espais molt potents, perquè quan els fills es fan amics, els nens petits saben mantindre l'amistat més enllà de l'escola. Per tant, si l'Ilias i l'Eric són amics al col·le i després han d'anar a l'aniversari junts, la mare de l'Ilias i la mare de l'Eric han d'anar al mateix cotxe per portar els seus fills a l'aniversari. Llavors, vulguis que no, és una cosa molt senzilla i molt natural on ja es crea un punt de trobada, però és veritat que per això has de tindre fills. Una altra cosa és el tema de l'idioma, el fet de pensar que per no parlar-lo prou bé doncs directament no es parla, la vergonya, el fet de pensar ostres, és que ells no voldran parlar amb gent com jo, doncs jo no hi vaig. No? I això ho fan tant els immigrants com els que no ho són, el rebutjar. I després, i llavors això sí que és pues, bueno, tindre una mica d'anar a acostar-se, intentar parlar, i és una cosa que tampoc es pot forçar, perquè és que al final són relacions humanes, es poden intentar començar i esperar si hi ha feeling i que tiri més enllà i potser acabi sent una amistat, o potser són converses on no es pot anar més enllà i ja està. I després és veritat que hi ha gent que no té ganes i que no ho farà. No ho farà ni la gent d'aquí ni la gent d'allà, no voldrà participar en aquesta convivència, no? I tampoc podem negar que això és així. Llavors, plantejaria aquests escenaris. Alguna pregunta? Hola, jo, ui, estic molt alt. Jo sóc la Montse i treballo aquí a la Fundació Pere Tarrés, a l'àrea d'acció social, i portem molts projectes, de fet, que treballem amb joves, espais joves, entre altres, no? I també ens trobem, no?, que treballem en molts territoris on hi ha una presència important de població immigrada, no? Una, bueno, de les qüestions que ens trobem moltes vegades arran del que tu explicaves, no?, de com s'han de justificar contínuament per un fenotip o, no?, i com treballem la seva imatge en la comunitat, no solament com a joves, sinó també pues, per l'origen potser de la família, però que evidentment pues, potser ja són catalans o catalanes. Però veiem molt que hem de treballar des d'una òptica molt àmplia, és a dir, tenint en compte pues, això, tenint en compte la classe, tenint en compte el gènere. Justament espais moltes vegades estan molt masculinitzats, no?, i que hem de treballar molt el gènere des d'aquesta perspectiva. La pregunta va una mica per aquí, és a dir, com creus que podem, no?, treballar això en aquest context? Gràcies. Treballar la diversitat. El gènere. O sigui, el gènere... Ara És a dir, el que comentava, no? Moltes vegades es produeixen desigualtats, sí, pues, per tot el que comentaves, però moltes vegades es sumen pues, qüestions com per exemple el gènere, que, sí, no?, que són centrals i que a vegades es tenen com molt abandonades, no? I és com creus, no?, que això, sí, ho hem de tenir molt més present i, no?, i treballar-ho. Gràcies. Sí, o sigui, jo l'altre dia ho parlava amb un company, pensava, si fos un home blanc tindria tant temps lliure, perquè ser dona i ser morena m'està traient tot el temps de la vida. Però és veritat, el gènere s'ha de posar en el centre i ha de ser transversal, com han sigut totes les lluites i com continuen sent, no?, totes les lluites per la igualtat de gènere. No? Quan parlem d'espais on es treballa el tema de la immigració, el tema del gènere s'ha de posar al centre i s'ha d'anar amb molt cuidado, perquè és un tema molt perillós, perquè en el tema del gènere és on es centren moltíssimes coses. Hi ha un concepte del que s'està parlant per sort cada cop més, que és la islamofòbia de gènere. Les dones musulmanes patim més islamofòbia que els homes per ser més visibles o per portar moltíssimes etiquetes a damunt. O sigui, encara que no siguem visiblement musulmanes, quan una dona diu que és musulmana, li comencen a dir com pot ser que sent una dona practiquis aquesta religió, serà que algun home t'ha convençut, no? I un llarg etcètera. Llavors, aquesta islamofòbia de gènere que apunta molt més a les dones que als homes, que si volen, doncs, bueno, com que els homes sempre són com els forts de cada societat, doncs no, ara pateixen, però no tant. A part, hi ha una islamofòbia de gènere, que és aquesta, i després hi ha el tipus d'islamofòbia de gènere que aprofita la lluita de gènere per ser obertament islamòfob, no? Seria el cas de Pérez Reverte. És el... I perdoneu que digui un nom concret, però... però és el cas, no?, d'una persona que...
és el cas d'una persona que normalment el discurs feminista no el té, més aviat al contrari, però que quan ha de ser obertament islamòfob o islamòfob, aprofita la lluita de gènere i diu que ho està fent pel feminisme, no? Llavors, posar el gènere en el centre i tindre'l sempre com a activistes o com a professionals d'aquest món al cap és molt important, més que res per no caure en això, no? En el joc aquest on la dona s'instrumentalitza, ja sigui per posar-la en una situació inferior o per inferioritzar tota la seva comunitat en base a qui és ella, no? Aquesta desigualtat que va més enllà de no deixar-te fer, sinó a més assumir que ets inferior i que algú t'ha de salvar. Després hi ha un tema que no sé si la teva pregunta anava per allà o no, però el tema de que en moltes famílies es tracta molt diferent a les noies que als nois, i és una realitat que també Speaking Up Network estava bastant dirigit en això, en que les noies s'animessin, però per la nostra sorpresa una de les coses que les noies deien era que elles pensaven que no podien fer el que nosaltres fèiem. Per exemple, doncs, ostres Sara, però vas a la uni amb hijab, i una noia també d'Speaking Up Network doncs és metgessa, i ostres, vas a l'hospital amb mocador, doncs jo em pensava que no podria. I llavors veure que moltes noies estan infravalorant a elles mateixes perquè no veuen un referent com elles fora d'allà, no? En canvi els nois poden triar si volen o no volen fer una cosa només per si els agrada més o menys, i mentrestant doncs cada dia, no? O cada dos dies reps algun missatge d'alguna noia que et diu, ostres, el teu exemple m'ha ensenyat que tot i ser dona musulmana puc fer això. Ostres, com i que tot i ser dona musulmana? Per què has de pensar així? I és per això, no? Per inputs que arriben, però de moltíssimes parts, o sigui, no és només de les entitats, ni és només de les institucions, ni és els mitjans de comunicació, ni és la família, és tots els inputs constants de ser noia et posen en una situació d'inferioritat que al final elles l'accepten i la interioritzen. Per això és molt important el tema dels referents femenins potents i el tema, doncs, quan feu, no sé, si per exemple una cosa que se'ns passa molt i no hi pensem és quan per exemple fas un PowerPoint i a vegades fiques una frase motivadora o fas una cançó o el que sigui, sempre les cites les fan homes. O sigui, sempre són frases que han passat a la història però que són escrites per homes. Doncs per què no citar Rosa Parks? Per què no citar Bell Hooks? Per què no citar Angela Davis? O sigui, per què no fer això, no? I al final, doncs, d'una forma una mica, potser no tant haver de dir mira, hi ha noies com tu, sinó que vagin veient que hi ha noies com ella, pot anar ajudant. Però no només a les noies, també als nois, eh? I no sé si t'he contestat el que volia. Sí, escolta, entre la joventut musulmana hi ha joves que tenen mentalitat laica. Teniu aquest intercanvi de converses? A laïcisme polític. Polític, religiós, en fi, de tot tipus intel·lectual, no? Sí, o sigui, hi ha molts debats entre els joves musulmans en tema religió perquè, bueno, és una part molt important de la nostra vida, i més quan creixes a Catalunya, a Espanya o a Europa, on ser musulmà doncs no és lo més normal, no? I llavors, si haguéssim crescut al Marroc, potser moltes coses no ens les hauríem qüestionat perquè és com es fan i com les fa tothom. En canvi, aquí cada decisió que prens te la planteges molt, no? Llavors, una de les coses que fem és buscar moltíssimes lectures, i això és molt important, el tema de les lectures, i no hi ha prou bon contingut traduït al castellà o al català sobre Islam. La majoria les han a buscar en francès o en anglès, i el que hi ha en castellà està traduït a internet de fonts poc fiables, d'autors poc fiables i amb un contingut bastant discutible. Llavors, hi ha moltíssim debat, i en el tema del laïcisme hi ha moltíssimes opinions, però és que igual que un debat que podrien tindre un grup de joves catòlics, no? Hi ha musulmans que doncs, la religió forma una part més important del seu dia a dia, n'hi ha que són practicants però tenen molt clar la distinció entre l'islam i la política, n'hi ha que el seu activisme està justificat en que la seva religió els cride a lluitar per la igualtat. Llavors, tot aquest espectre, no?, de diferents formes de viure la religió hi és com pot estar en qualsevol altre grup, no? Si hi ha un debat constant, hi ha molt aprenentatge, també hi ha gent que no s'ho qüestiona, hi ha gent que creix en una família musulmana i després decideix deixar de creure, i hi ha gent que ha crescut en una família catòlica i de cop va a algun grup de joves musulmans i diu, escolta, m'estic qüestionant i vull saber més sobre la vostra religió, però no crec que ens haguem d'escandalitzar. Hi ha conductes que evidentment són intolerables, però a partir d'allà hi ha diversitat d'opinions en absolutament tots els temes.
Bon dia, em dic Anna del Bait. Primer et vull agrair, Míriam, no ho saps, però m'has fet un regal. Vas aconsellar el llibre de François Julien, Les identitats sí. culturals no existen. Just estic començant-lo, però em sembla que serà com per llegir-lo amb calma. Ara semblarà que m'han pagat. No, us l'aconsello. Només m'he llegit 4 pàgines, però certament val la pena. I justament comença dient que, bueno, que en lloc de fer servir les identitats culturals com per enfrontar-nos, no, posem-les cara a cara i puguem veure a partir d'aquí com construir. No? I a mi em sembla una cosa brutal poder-nos autocriticar constantment, sí. poder... Però tothom, o sigui, jo m'autocritico i et plantejo una crítica del que jo veig, però amb l'obertura de ment de poder rebre no una justificació, sinó una explicació, no?, de les coses. I em sembla que ens falta molt, i justament avui que estem tots molt pendents del que passa uns quilòmetres més enllà, no?, el poder-nos dir que la nostra identitat cultural és una cosa forjada per nosaltres mateixos i que evoluciona i evolucionarà tal com nosaltres vulguem que sigui. No? I no és cap pregunta, és només... Gràcies. Sí, gràcies a tu. Em fa molta il·lusió que l'estiguis llegint. El llibre, l'autor parla de que la identitat cultural no existeix i que el que existeixen són recursos culturals, no?, que hem de posar en comú. I la veritat és que és bastant crític, perquè a part a França no es pot parlar, vamos, ni de quin pa menjar si no parles de la immigració. O sigui, és un tema que està tot arreu. I és bastant crític amb certes conductes. Hi ha coses que no sumen a la societat i per tant no les volem, però després també diu que hi ha coses que ens hem cregut massa que són a la francesa i que realment la francesa està evolucionant. I hi havia una vinyeta superinteressant d'això, que sortia un francès amb la bandera dient-li a un musulmà: és que veniu a imposar la vostra cultura, i darrere té el fill jugant a la Play amb un iPhone, amb una gorra i unes Converse. I clar, doncs de quina cultura estem parlant, no? I l'autor parla d'això, dels recursos culturals, de posar-los en comú per construir algo que sigui més ric, i tenint molt clar, doncs, els valors bàsics, però podent ser, doncs, sí, molt interessant. I ha publicat una entrevista que hi va haver una cosa que sí que no em va acabar, no sé si em va acabar d'agradar, perquè comentava el tema de que la llengua és una part dels recursos culturals, no?, i que per tant s'ha de preservar, i en això estic completament d'acord. Però després deia que no podia ser que en alguns valors francesos les famílies marroquines a casa només parlessin en àrab i els fills no parlessin francès, que si una família prohibia el francès als seus fills a casa, doncs s'havia d'excloure. I clar, vaig pensar, si prohibeixes el francès des d'una perspectiva de no és una llengua pura, lògicament és una conducta que no es pot acceptar, no? O sigui, prohibir una llengua així perquè sí. Però si ets una família emigrada que està a França i l'únic espai on els teus fills poden aprendre marroquí és a casa, doncs evidentment voldràs que el parlin a casa, però també han d'aprendre francès, no sé, és com, ostres, és més senzill, saps? No cal complicar-se tant la vida com, ui, si no parlen francès a casa és que no estan integrats. Llavors, només era aquest punt, que no sé si és que a la resposta no es va acabar d'explicar bé o que ell realment ho pensi així, que no em va acabar de quadrar. Però el que diu dels recursos culturals és superimportant, o sigui, i també parla de la cultura, de la uniformitat, la universalitat de la cultura, i és molt interessant. Bona tarda, moltes gràcies, Míriam. És la primera vegada que t'escolto en persona i francament penso que escoltar-te és una gran presa de consciència, gairebé sents les neurones funcionant mentre parles, i en aquest sentit és gairebé físic, és una sensació agradable també, no? Bé, moltes coses em venen al cap. Estic molt d'acord amb el fet de la llengua, no?, que és el diàleg, diuen que és a travessar les coses amb les paraules, no? Etimològicament la llengua a vegades es converteix en un obstacle, i la llengua és una de les coses que hem de superar, no?, aquest pronom del nosaltres i del vosaltres. Jo crec que hi ha molta gent cada vegada més conscient d'això, i tanmateix és molt difícil, perquè la llengua és l'instrument i alhora és la presó, no? És a dir, és i aquesta doble vessant. I aleshores vols anar tant a l'individu, és tan difícil, perquè fins i tot quan jo parlo del nosaltres o qualsevol de nosaltres parla del nosaltres, ens estem enganyant quin nosaltres és. No és només una qüestió del vosaltres, sinó del nostre nosaltres, no?, que és tan variat. I aleshores em pregunto si en el fons tot això no té a veure amb el coneixement, és a dir, amb què coneixem,
depenent de la mida del que coneixem, de la realitat del nostre món, serem capaços d'esmicolar aquest nosaltres. I inevitablement doncs, em ve al cap l'educació. I et volia demanar tu com ho veus, com creus que des de l'educació, que a mi em sembla doncs, com els utopistes, no? Que al final és la base de tot, com des de l'educació es pot treballar per esmicolar aquest, no només el vosaltres, sinó el nosaltres. Esmicolar-lo per poder construir i adonar-nos d'aquesta presa de consciència que tu, en la que tu col·labores. Gràcies. Moltes gràcies. No és utòpic pensar que l'educació és on està tot, al contrari, és una realitat i precisament perquè és realitat hi ha moltes coses que no arriben a l'educació, perquè per mi que es tregui la filosofia dels instituts em sembla un insult a la intel·ligència i hi ha moltes coses que no hi siguin encara a dia d'avui també em sembla un insult a la intel·ligència. Però és així, no? Perquè l'educació és la base de tot i per tant doncs, qui ha de mantindre un status quo doncs, lògicament ho mantindrà a través de l'educació. Per tant, sí, l'educació en el nosaltres, el tema del nosaltres respon a quan deies no, quin nosaltres som. Sempre ens sentim part d'un grup, no? Per més que hi hagi diferències dins d'aquest grup. La cosa és que aquest grup canvia. Llavors, quan jo estic, doncs, per exemple, al dia de l'Eid, quan jo dic nosaltres, l'Eid és la festa del final del Ramadà o la festa del Corder, quan jo dic nosaltres i dic mira, nosaltres anirem a tal lloc, doncs em refereixo a nosaltres, als musulmans anem a la mezquita, no? Però després, quan per exemple el 8 de març estic parlant de la diferència salarial, quan dic nosaltres cobrem menys, dic nosaltres les dones. En canvi, quan estic a la festa major i dic ostres, no hi ha res pels joves a tal hora, quan dic no hi ha res per nosaltres, aquell nosaltres som els joves. No? Per tant, els grups dels que tu et sents part canvien segons el context on estàs. O sigui, la nostra identitat està formada per molts aspectes que es creuen, que són transversals, que són els que ens fan diferents a tots, perquè cada persona la seva identitat doncs, es determina per diferents coses, algunes compartides i algunes no. Llavors, com educar en el nosaltres? No? Precisament han de construir amb els nanos, no pot ser que els hi fem veure no, que és una cosa estàtica el com ets i el pitjor és ensenyar-los que hi ha una cosa que és normal i la resta és diversitat. No? I llavors, si tu ets així, el teu nosaltres és el normal, però tota la resta queda fora. Llavors, clar, és una tasca super complicada perquè dius, lògicament, tota la gent que viu en una zona doncs, comparteix una sèrie de característiques que fan que aquells siguin més comuns que d'altres, però potser no més normals. I per això el que comentava el tema dels autors que es llegeixen, el tema... Clar, jo me'n recordo que quan podia fer un treball que fos lliure, sempre triava fer algo relacionat doncs, amb el Marroc, amb els països àrabs, amb l'islam, era com una desesperació d'aprendre algo que i ara comencen els TDRs i tot això i cada dos per tres et trobes una noia que t'escriu un missatge, "Ai, estic fent el treball final sobre la dona, l'islam, els prejudicis." I dius, "Clar, és que són aquestes ganes, no, de saber allò al que l'educació no ha pogut respondre." Clar, una persona musulmana això s'ho qüestiona, però una persona no musulmana això no existeix. I llavors és quan es crea aquest nosaltres hermètic, això és el que existeix i tot el que queda fora és el no ser, és la carta de l'epistemològica, o sigui, va molt més enllà, no? I per això, clar, què fas? Arribes als 20 i comences a aprendre aquestes coses, és que sona supercomplicat, no seria més normal fer-ho, o sigui, no seria més fàcil normalitzar-ho de petits. I és veritat que, per exemple, ara quan agafes un conte i mires les il·lustracions ja comences a veure més colors de pell, ja comences a veure més noms, però és que fa 10 anys, fa 15 anys no era així, per tant, lo normal, els protagonistes dels contes eren d'una forma i els delinqüents eren d'una altra, o si el conte passava a la Índia llavors sí que hi havia gent més morena, però és veritat que està canviant a poc, hi ha molta feina a fer, però és això, l'ensenyar que hay mundo más allá de tu mundo, no? De que hi ha més autors, de que hi ha més realitats, de que lo exòtic no és, o sigui, el que passa més enllà no és exòtic o és estrany o és, no sé, que és ètnic. No, o sigui, són realitats diferents, però totes són igual de vàlides i treure'ns aquesta mentalitat colonitzadora de l'europeu i l'occidental és el millor i tota la resta queda aquí a baix. No? Que tothom té molt clar que tots els humans som iguals de vàlids, però és veritat que quan parles de cultura moltes vegades sembla que aquesta és la bona i la resta, bueno, n'hi ha algun que està bé, no? Que sorprenent, una autora negra molt bona, però tots queden cap aquí baix, no? Llavors, molt, molt difícil. Sí. Moltes gràcies, Miquel Bercomelles.
Perdó, soc regidor d'Esplugues, i una mica en la línia del que deia ella, canvio totalment la pregunta que t'anava a fer, i em queixo també de que no ens has posat prou deures. I jo crec que en el fons no li has respost. Ella, jo crec que et suggeria o et demanava què es pot fer, i com no li has respost tu, em responc jo, i llavors així podràs calibrar el que dic, aviam si t'he sentit o no. I crec que està més en la línia amb el que tu deies. Com valoraries tu que l'àrab entrés a les escoles a llengua, diguem-ne? Una mica com l'intent aquest de trencar l'exotisme, sinó d'acceptar plenament que hi ha altres idiomes dins dels no sé quants, les no sé quantes decenes que es parlen a Catalunya, doncs que hi ha uns altres que són molt importants, com són el xinès i són l'àrab. En canvi, tenim els nens que estan convivint en aquesta realitat i no poden trencar aquesta barrera, perquè l'idioma és una barrera d'entrada. I si no els, i si no posem aquesta llavor de la feina, de que han d'aprendre una miqueta d'àrab o una miqueta de xinès, i si després volen ja n'aprendran més, mai no despertarem l'interès en ells. Perquè és la feina que mena l'interès. En contra del que els del maig del 68 pensaven, no? Que deien que l'interès mena la feina. Jo crec que és la feina la que als nens els obre un món. I el fet de que han de llegir al final els crea un interès per a la lectura. De la mateixa manera que el fet de que hagin d'aprendre una miqueta quina és la grafia de certs idiomes els farà fer aquest salt que tu reclamaves però no ens estaves donant la resposta que jo crec que és el que ella et demanava. I perdó per la agressivitat de la proposta. No, que va. Clar, o sigui, conèixer altres grafies, sí. Crec que, o sigui, és una cosa que no es fa i sembla que l'únic alfabet que existeix és el d'aquí, no? I és veritat que, però no sé si aniria tan lluny com a, no ho sé, potser sí que oferir-ho. No sé, és que ara m'has deixat una mica com, necessito, saps, marxar a casa, pensar una mica i dir a veure quines conseqüències tindria això. Sí, sí, i pensaré. Però el que sí que tinc clar és que més enllà de si és l'idioma com a tal o no, incorporar altres coneixements d'altres, per exemple, en filosofia no es fan filòsofs àrabs o asiàtics. I han sigut bastant importants, jo crec, com a per a que els coneguem. I llavors potser doncs a través de la filosofia es podrien entrar algunes paraules, perquè és veritat que hi ha paraules que no pots traduir exactament i que t'obren una forma de pensar, entendre que una paraula només es pot traduir per una imatge en un altre idioma. Ara estic pensant en veu alta perquè m'ha semblat molt, molt interessant i clar, en quina edat ho faries i com, i molt, molt interessant. Volia fer-li notar, més que una pregunta, com els condicionaments culturals afecten el tipus d'interpel·lació amb els altres. Quan vostè feia esment d'aquesta francesa que es sorprèn de que encara parlin ara a casa seva els immigrants, com que jo vaig viure a França molts anys i em feien exactament la mateixa pregunta, parlant francès, la meva dona, els meus fills de l'escola francesa, i quan ja portàvem 5 anys a França, encara em diuen, i vostè a casa què parla? Jo notava que l'interlocutor esperava que digués francès, bien sûr. I diuen, no, en el nostre cas parlem castellà. I sorprenien moltíssim, però això és una qüestió de condicionament cultural. Com que estan tan convençuts, tan honestament convençuts, de que el francès és la llengua més maca del món, i no caricaturizo, és que ho creuen de debò, honestament. Clar, si algú que té el privilegi de poder parlar francès, que parli un altre idioma, el sorprèn. Però no és perquè sigui l'àrab, pot ser el castellà, el català, bueno, el català encara els xocaria més per al jacobinisme, no? Però el to nacionalitats tampoc ho entenien massa. Bueno, el que vull dir és que els condicionants culturals són tals que poden ser xocants, vist amb una òptica diferent, fins i tot quan van de bona fe. Si no recordo mal, vostè va intervenir el 26 d'agost al Parlament final. Algú va parlar, Rosa Maria Sardà, actriu, i Miriam Atibi, musulmana. Això és molt xocant. Però, home, vostè de professió no és musulmana. No es guanya la vida com els musulmanes, suposo. M'agradaria. No exerceix com a musulmana. Com a sacerdotisa musulmana. No és remunerat encara. Clar, aleshores, i la persona que feia aquest comentari de televisió, estic segur que no ho feia de mala fe. Tractava d'identificar fins i tot posar en valor que una noia musulmana intervenia en un acte
dolorós i solemne com aquell. I des del punt de vista del respecte és molt atípic. Si ho rumies una mica, diu, bueno, la senyora Cerdà no ho diuen cristiana, que no sé si és el cas, o agnòstica, o catòlica, o jueva, i en canvi de vostè, que tampoc tenen per què saber si és el cas, si és musulmana o és agnòstica, o no, ni és el tema. Una mica la tesi és aquesta, que moltes vegades, amb tota bona fe i per falta de prou reflexió, podem ser prou delicats o poc respetuosos amb l'altre. Llavors el que cal, i aquesta és la conclusió, és continuar fent molta pedagogia i molt posar-se en situacions de simetria. Però què hauria passat si haguessin dit Míriam Ativi, màster de l'UPF i Rosa Maria Cerdà, cristiana? Hauria estat un escàndal. Bueno, doncs, utilitzar la simetria provocadora, del punt de vista biològic, potser és una bona, és un bon mètode per continuar ensenyant a tots a no separar sense voler entre vosaltres i nosaltres. Sí, o sigui, jo crec que el fet de canviar les situacions et deixa, és com quan, jo és que em moc entre això, no? Entre la diversitat i el gènere. És com quan van fer una campanya que era com serien els anuncis de no sé quin tipus si en lloc de dones fossin homes. I veies els anuncis i dius que no té cap tipus de sentit aquesta cosificació, no? I en canvi quan és amb dones doncs estàs acostumat. I el mateix passa amb la diversitat, no? Quan ho veus al revés i et xoca. És veritat que el cas de la manifestació potser la persona ho va fer com per, no? Per dir, ostres, que és musulmana, no? I està aquí i no estem acostumats, però és que mentre ens seguim sorprenent de què passi, seguirà semblant que és algo com... Clar, a veure, és que tampoc hi ha manifestacions cada dos per tres a Barcelona com a per a que sempre hi hagi una noia... Bueno, en parlament, vale, ara... No, però vull dir, o sigui... Em refereixo que hi ha situacions que ens criden més l'atenció perquè no, com a humans no sabem relativitzar, això està claríssim. I llavors ens criden molt l'atenció i és com, ostres, mira, no? anem a puntualitzar-ho. Però quan es puntualitza moltes vegades encara es genera com més raresa, no? d'aquella situació. I el que comentaves de la cultura, és veritat que l'autor és francès i parlava precisament d'una família ara, o sigui, era el context aquest. I llavors potser sí que hi ha un fet de que es considera, no, que el francès és una llengua tan rica que com pot ser que algú no el faci servir. Llavors hi ha un tema de potser superioritat cultural, no, sentiment de superioritat cultural, que directament implica inferioritat de l'altra cultura. En el seu cas va ser de la llengua espanyola i en un altre és de la llengua àrab, no? De si vens, has d'acceptar-ho tot. I és com, clar, si vens a França has d'aprendre francès, sí, però això no vol dir que no aprofitis l'oportunitat per ensenyar als teus fills espanyol o àrab o portuguès o l'idioma que sigui. I llavors és molt difícil perquè partim amb... Tothom està molt orgullós de la seva cultura i tothom creu que la seva cultura és molt bona i que tothom l'ha de conèixer, lògicament, perquè tots estimem les nostres cultures. Però hi ha un punt que és molt, molt, molt important, que és el valorar i respectar també les altres. I això s'ha d'aplicar a tothom, però és que tant la gent que ve de fora, no? I que no, doncs a vegades és veritat que hi ha casos de gent que no busca saber més de la cultura catalana o no busca aprendre-la, doncs això també és un error, perquè tot el que siguin oportunitats de coneixement i oportunitats de diàleg i oportunitats d'obrir la ment i d'anar més enllà s'han d'aprofitar. La Fundació, per exemple, doncs, fem molta festa cultural precisament per això, no? Perquè l'intercanvi creiem que és molt ric. I el mateix de l'altra banda, no? Que una persona vingui i conegui la teva cultura no vol dir que la seva sigui menys, vol dir que té ganes de saber més, no? I llavors aquest, a vegades fins i tot et trobes amb els joves que intenten com amagar tot el que sigui de la cultura marroquina i dius, ostres, no ho facis això, perquè no amaguis el teu idioma, el dels teus pares, no t'amaguis perquè, no sé, perquè doncs, t'agraden més les espècies que, o t'agraden més, no sé, segons quines coses que dius, respecta totes les cultures i valora-les i estima-les perquè tot és riquesa i per més que ens hagin intentat fer creure que n'hi ha que són millors o n'hi ha que són pitjors, pots estar més o menys d'acord amb segons quins aspectes, però la cultura per naturalesa és riquesa. Llavors, potser sí que ens falta fer aquest exercici, anar més, ser més, una mica més humildes. Darrera pregunta. Ostres, quina pressió, aviam la darrera pregunta. Resum, ens ha fet. Primer de tot, gràcies per venir i per l'espai que diré que heu conquerit, malauradament, perquè no hauríeu de conquerir-lo, hauria de ser vostre, no? Els mitjans. Cada cop hi ha més dones i et trec etiquetes, altres.
I sempre que sembla que sempre, ai, que bé ho ha fet i per què no ho hauria de fer bé, no? És una cosa molt rara, no? Cada cop hi ha més dones, la Belolit o la Vasallo, etc. Diuen que el 60% de les dones que surten als mitjans són Pilar Rahola. És una estadística que surt, vull dir que, bueno, en fi, esteu representades com esteu. Llavors, gràcies. La meva pregunta va més cara a... Jo en el post 17 d'agost que et vaig seguir, bueno, que va ser quan et vam conèixer més als mitjans, em va semblar que eres una enamorada de Barcelona. Em sembla que vas dir això. I llavors jo estava pensant en un llibre de Jules Beck, que em va semblar horripilant, que era Submissió, i parlava del futur de França. No? I llavors jo no vull posar-te en tant de compromís, però m'agradaria que ens diguessis dues coses que t'agradaria que canviessin a Barcelona en els propers 5 anys, però sortint-nos també d'etiquetes en general o d'inclusió. Bueno, dues coses que diguessis, mira, a mi m'agradaria que d'aquí 5 anys a Barcelona. Vale. Abans de dir-t'ho, el tema que dius del llibre, i suposo que es devia referir a la islamització de França, potser, o algo per l'estil. Bueno, planteja una utopia en la qual sí. Els germans musulmans acaben sent presidents de la República en contra del Front Nacional, que està pujant molt, sí. Més o menys. Llavors l'autor ho fa com en primera persona i acaba fugint perquè, bueno, hi ha una por al país, etcètera. Així, a grans rasgos. Sí, això és una idea que per desgràcia està bastant extesa, la de la islamització, i és pel tema del relativitzar, no? El fet de, ostres, que hi hagi un percentatge de musulmans que sempre serà petit perquè les religions cada cop van a ser més minoria i per tant sempre serà minoria l'islam i cada cop ho serà més en països on ara és majoria. I llavors, clar, es deixa de relativitzar i es comença a pensar, ostres, si són musulmans algun dia començaran a imposar la seva religió i per tant tots haurem de ser així o això, o inclús si hi ha un líder religiós que és musulmà, la gent ja s'escandalitza com, ostres, ara imposarà la seva religió, i simplement té la seva ideologia, no? I ja està. Vull dir, Fàtima Tàleb és regidora de Badalona i a Badalona hi ha exactament el mateix número de mesquites que abans de Fàtima Tàleb, cap. O sigui, locals per resar sí, però Fàtima Tàleb no pot islamitzar Badalona ni pot fer res més que la seva feina de regidora per a que la ciutat sigui millor per tothom. I això és el que fa, i això és el que fan, doncs, altres polítics musulmans, que n'hi ha pocs, però que n'hi ha. I llavors, clar, comences a entrar en aquest pànic i una, per exemple, una persona em deia, és veritat que la crisi de refugiats ha estat provocada perquè hi hagi una excusa per a que entrin musulmans a Europa, i m'ho preguntava de bona fe, de que realment ho havia escoltat d'algú, i deia, ostres, és que es diu això, i clar, jo no ho sé, i va ser com... Bueno, clar, vam tindre la conversa, no? I em van parlar, però és veritat que es tira molt cap aquí. I ho havia de comentar, perquè com que has dit el llibre l'havia de comentar. Els propers 5 anys a Barcelona, que els lloguers baixin de preu, perquè això no és normal, i que hi hagi més oportunitat per la gent jove, que sigui tot molt més transversal dirigit a la gent jove. Sí. Molt bé, havíem d'acabar a les 4 i complirem amb el compromís d'acabar a les 4. Jo, com sempre, vull agrair a tots vostès la seva assistència. De fet, ha estat el col·loqui amb menys concurrència, però, si els he de ser sincers, un dels més suggerents intel·lectualment. O sigui que m'ha apassionat. Gràcies a vostès per l'aportació i gràcies, òbviament, a la presentadora i a la ponent, que té una batalla complicada, que és una batalla també cultural contra cert bonisme intel·lectual i en contra de paraules també... que agrada escoltar com tolerància, però que també tenen el seu rerefons, i subratllar una cosa així frívola, i és que en el seu Twitter, al marge a l'hora de presentar-se, subratlla la necessitat de tenir sentit de l'humor, que no el perdem tots plegats i així ens entendrem millor. Moltes gràcies.